Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011. Hola, molt bona nit. Benvinguts a Canal Blau i Maricel Televisió. Molt bona nit a tothom. Estem a punt de començar aquest Arribo de Sa Majestat el Rei Carnestoltes a Vilanova i la Geltrú. Estem, doncs, a punt de començar aquest inici de festa, aquest inici de carnaval i, per tant, aquest inici de dies i dies de festa, de xirinola, de disbauxa, de carnaval a la capital del Garraf. És festa grossa a Vilanova i la Geltrú. Comencen aquests dies de carnaval i comença avui, aquest vespre, aquest Arribo. De fet, ha començat a 6:45 de la tarda aquest inici de la comitiva i tan bon punt arribi a la Rambla principal podrem veure una per una totes aquestes carrosses d'aquest Arribo de Sa Majestat el Rei Carnestoltes. Estem en directe des de Canal Blau i des de Maricel Televisió i els volem oferir tots els detalls, tot el que puguem viure i veure aquí en directe d'aquest Arribo del Rei Carnestoltes. Ho farem en companyia de tots vostès i en companyia també d'alguns dels nostres col·laboradors. En primer lloc, en Pere Arenas, ampli coneixedor d'aquesta festa, vilanoví d'arrel, i per tant, que ens pot donar molts i molts detalls del que suposa aquest carnaval de Vilanova i la Geltrú. Pere Arenas, molt bona nit. Bona nit. Com es prepara aquest carnaval? Com el viurem? Home, jo crec que el podrem viure molt bé, perquè aquesta incògnita que teníem ahir de la pluja sembla que avui ens està fent de moment un peron. Es preveu un cap de setmana agradable. I de fet, bueno, el carnaval ja el van començar el cap de setmana passat amb el ball de mantons, les competències musicals, ahir pròpiament dit les xatonades a totes les entitats i els ambaixadors de cada entitat, tots dient els sermons més de tipus, més íntim en cada entitat, i la merengada tant infantil com la d'adults a la plaça de les Cols ahir vespre. Per tant, ja el tenim engegat avui, diguéssim, és el primer dia del cap de setmana fort i, per tant, bueno, estem esperant que ens arribi el nostre rei Carnestoltes. Vull dir, amb aquest format que avui continuem fent, és un format que quan es va recuperar aproximadament sobre l'any 1977 és el que més o menys coneixem. Aquest format d'Arribo, eh? Tot aquest format d'Arribo, doncs, per tant, pràcticament 1977 estem parlant de transició, vull dir, i llavors ja comença a sortir. Des de llavors en ara hem passat d'Arribo de moltes maneres, de molts colors i molt diferents, molt macos, i sempre amb aquesta incògnita de qui és el rei, què es dirà i qui s'afreix farà de la ciutat i dels ciutadans. Molt bé, doncs caldrà veure avui també, exacte, com deia en Pere Arenas, què ens porta aquest Arribo de Sa Majestat el Rei Carnestoltes, quines incògnites ens desvetlla i quina sàtira, no? Sobretot esperem quina sàtira farà aquest Rei Carnestoltes i el seu seguici. El temps ens acompanya, com deia Pere, era una de les grans incògnites, estàvem ahir patint força per aquesta pluja, el temps ens acompanya i per tant sembla que podrem disfrutar i molt d'aquest cap de setmana fort de carnaval. Tenim a peu de plaça el nostre company, en Quim Martínez, a peu de Rambla principal, i ell sí que de primera mà, ben a prop de tots els protagonistes, ens podrà explicar quin ambient es viu aquí a peu de plaça. Quim, com està l'ambient? Bona tarda, bona nit, Marga, Pere i a tothom. Doncs l'ambient de meravella, ja ho podeu veure. Moltíssima gent ja aplegada aquí a la Rambla principal i allà al fons, no sé si ho podeu arribar a veure, espero que sí, doncs el cap de l'Arribo, un cap de foc, de moment és el que veiem, i és que hi ha vingut gent de tot arreu. I el més important per aquests dies, Marga, què és? Doncs tenir unes bones sabates, perquè doncs, són moltes hores vivint carnaval, amunt i avall, en els diversos actes, i amb unes sabates parlarem, per què no? I és que aquí tenim dues sabates que porto una estona veient-les, justament amb dos petits indis, o no? Veig que hi ha un indi i l'altre què és? Bona tarda. Un príncep, bona tarda. Un príncep i un indi. Perdona, com et dius? Antoni. Antoni. S'ho suposo amb la dona i els nanos, no? Correcte. D'on sou vosaltres? De Viladecans. De Viladecans? Ja heu vingut a l'Arribo d'aquí de Vilanova i la Geltrú, eh? Sí, senyor. Com és això? Doncs perquè és una de les més importants d'aquí de Catalunya. I bé, quasi cada any venim aquí. És a dir, que cada any veniu aquí, des de Viladecans, a viure aquest carnaval, a veure aquest Arribo, eh? Sí, senyor. Què és el que més us impacta o el que més us agrada? Doncs el que són les carrosses, com va tota la rua, com s'ho fan, perquè jo penso que és molt difícil de coordinar tot el que conlleva tot això. I escolta, això de venir vestits de sabates, això d'on surt? Doncs bé, la seva mare és la que fa els vestits.
agafar quatre draps, com aquell que diu, i bé. Diu, aquest any de què? Bo de sabata. Doncs bé, que acabeu de passar un molt bon arribo i que passeu un molt bon carnaval i moltes gràcies, eh? Molt bé, igualment. Doncs ja veus, Marga, gent que ve d'arreu per viure doncs, aquest arribo de Vilanova i la Geltrú. Doncs aquesta parella de sabates amb el seu príncep i el seu indi venen des de Viladecans, però hem pogut parlar amb altres persones que venen de molts llocs diferents i, evidentment, com no, hi ha molta gent d'aquí de Vilanova i la Geltrú, com no pot ser d'altra forma, i de la comarca del Garraf. Mireu, fins i tot una gallina, eh? Això és fantàstic, ja es comença a viure, no una gallina, no, unes quantes. Això és fantàstic, ja veieu, aquí molt bon ambient, eh? Entre gallines. Molt bé, i espera't, Quim, el que et tocarà veure encara aquesta nit, eh? Sí, tant. Doncs molt bé, doncs gràcies per aquest primer apunt de quin és l'ambient. Ja ens esperàvem aquest ambient de gresca que ja es viu a la Rambla principal de Vilanova, i és que, com dèiem, comença aquest cap de setmana fort. Ja fa dies, però, i dies, com ens deia en Pere Arenas, que de fet aquest ambient de carnaval ja s'està vivint el cap de setmana passat, ja amb el Ball de Mentons que van viure les diferents entitats, i ja fa molts dies que hi ha aquestes ganes, evidentment, entre la gent de Vilanova de carnaval, fins i tot la gent de fora, que ve a conèixer el carnaval. Sí, home, aquí a Vilanova ja sabem que a partir d'octubre-novembre les entitats que són previsores comencen ja a treballar les idees, a treballar doncs, sobretot la idea, a buscar material per poder-lo fer, vull dir, les reunions, i vull dir, ja, que encara que doni una sensació d'improvisació, són coses pensades, coses treballades, i mobilitzar molta gent, i vull dir, llavors és una cosa que és tan participativa, és tan popular, que fa que la gent, vull dir, hi tingui ganes. Pensem que en l'arribo és un dels actes, després de les comparses, amb més participació dels que tenim a Vilanova, no? És divendres, és tot el començament, com he dit abans, doncs, amb el cap de setmana, i, bueno, i l'arribo, com que és tot de sàtira, i avui veurem moltes coses. De fet, tenim un total d'unes 44 grups o entitats i grups que hi participen. Per tant, això vol dir que és moltíssima gent. Ben bé no sabem quines quantitat de gent poden portar cada grup o cada mascarada, no? Podran haver-hi de 50, de 100, de 75, de 150, de 175, per tant podríem parlar d'un promig d'unes 90-100 persones, per tant si en tenim 44, doncs estem parlant de que possiblement hi haurà un tombant d'unes 4.000 persones disfressades aproximadament. Vull dir, no són números reals, però sí, és una bona aproximació que podem fer, eh? Però és una cosa a tindre en compte. Llavors, doncs, clar, això ja pots veure que com la... Tinc petites idees de que suposo que les direm desvellant, que potser hi haurà un tema estrella que podrà ser algú de l'altra gran festa vilanovina, que és de la Festa Major. Penso que hi haurà més d'una sorpresa o més d'un col·lectiu que ha tocat tema de Festa Major per la quantitat de coses que es van succeir a aquesta Festa Major passada a Vilanova, entre elles la inauguració i la remodelació del format de com s'arribava al vot de poble, tot una comissió de savis des de l'Ajuntament de Vilanova, doncs, que van imposar o van la gran idea de que els bastoners tenien que ballar la pavana, vull dir, tota una sèrie de coses que han hagut col·lectius i gent, doncs, que els hi ha arribat en profunditat, i suposo que avui serà un dels temes de força sàtira. M'agradaria equivocar-me, però crec que van per aquí bastant els tiros. Home, tu que coneixes la festa també des de dins i sí, i m'ha arribat, bueno, m'ha arribat o he ajudat a fer alguna idea, i he ajudat amb alguna cosa no? ja. I llavors, bueno, algun petit secret en tinc. Molt bé, doncs caldrà veure, haurem d'esperar res, uns momentets per veure una a una totes aquestes carrosses i totes aquestes mascarades, i veure quina és la sàtira, quina és la crítica i la ironia que volen fer, doncs, d'algun dels temes de Vilanova. Segurament també temes de ciutat, evidentment, molt possiblement es tocaran, ja sigui, doncs, temes de trànsit, temes de circulació, temes d'obres, vés a saber, però segur que algun tema de ciutat i de política local, doncs, evidentment, també ha de caure. Política local podria ser que potser algú hagi tocat ja les properes eleccions municipals, no? Cal veure si també, de fet, exacte, queden molt properes, queden aquest 22 de maig per aquestes eleccions municipals, i per tant és fàcil, no, que la sàtira política també tingui cabuda en aquest carnaval. Hi haurà aquestes 44 carrosses que enguany, i com a novetat, surten del monument de Francesc Macià. Sí, s'ha recuperat els marítims, crec que ens van donar la idea de que ja que tenim la Rambla des de la seva diguéssim, arranjament de la Rambla, que se li ha donat, diguéssim, el mateix tractament de lo que era la Rambla principal, la Rambla de la Rambla de la Pau, ara està tot igual, està tot amb el mateix nivell, està pràcticament tot igual,
penso que ha estat un encert. Per mi particularment penso que és un encert. L'únic que es podríem trobar potser és amb un petit dificultat, que és el pas de Magdalena Soler, que és per on les carroses han de passar, perquè per pas sota la via no, perquè és per de la rambla principal no, perquè és vianants. Per tant, aquí és potser on podríem enredar-hi una miqueta o podria haver-hi una miqueta de coseta. Però penso que tampoc és tan important que potser s'apressi una miqueta arrel que hagi de donar un tom o alguna cosa. Però és un bon recorregut, eh? És un bon recorregut. És una rambla plena, penso que és una rambla d'un quilòmetre de passejada, per tant vol dir que des del començament fins al final la rambla estarà bé i és el cor de la ciutat nostra. I el cor exacte d'aquest arribo, sí, que perfecte. Els marítims, que organitzen aquest arribo i que organitzen també l'enterro. I organitzen l'enterro. Això també molt, és novetat molt, perquè normalment es feia per diferents entitats. Per diferents entitats. Entitat molt treballadora, entitat que aquest any ha apostat fort i molt. I penso que Quant temps poden estar una entitat, en aquest cas els marítims, quant de temps, quants mesos han estat treballant? Jo crec que quan una entitat es planteja fer l'arribo, pràcticament se'l planteja a l'endemà del dimecres de cendre. A l'endemà de l'enterro ja et planteges... Realment ja et planteges aquest any sí, de repte, sí. Jo tinc comptat, com a repte jo, i com a feina, no? Jo actualment ja m'han proposat, si que ara l'any que ve hi ha una entitat que vol demanar l'arribo, que ja s'hi compta en qui col·labori. Per tant, vull dir que encara no hem començat aquest carnaval, ja hi ha una entitat que està pensant en l'any que ve. Per tant, això és important, és bo. És la barreja aquesta que deies, de la improvisació que es viu a peu de carrer, que és l'essència d'aquest carnaval de Vilanova, però no. Perquè és enganyosa aquesta improvisació. És enganyosa, és molt enganyosa. Bueno, jo crec que ja tenim en pantalla ben bé el primer foc, no? Sí. Els Diables de Vilanova. Doncs perfecte, aquesta imatge que veuen els nostres espectadors, aquests diables, aquest foc que marca aquest inici d'aquesta comitiva, d'aquest seguici de Sa Majestat el Rei Carnestoltes, i per tant, doncs ben aviat els tindrem ja en primer pla i en imatges en directe per poder seguir aquest arribo. Fem una petita pausa i tornem en uns moments. Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011. Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011. Benvinguts de nou a Canal Blau i Maricel Televisió. Recuperem, continuem aquesta retransmissió en directe de l'arribada de Sa Majestat el Rei Carnestoltes a Vilanova i la Geltrú. Ho veuen vostès mateixos a les seves pantalles, veuen aquest foc, aquests diables de Vilanova que encapçalen aquesta comitiva, i per tant estem a punt de començar a veure aquestes primeres carrosses i començar a desvetllar quines són les sàtires i les crítiques que avui ens portarà aquest arribó de Vilanova. Estem en aquesta retransmissió en directe i tenim en Quim Martínez també en directe i a peu de rama principal per captar tot aquest ambient carnavalès que s'està vivint des d'aquí. Quim, què ens expliques? Doncs Marga, què us puc explicar? El que esteu veient ara mateix en pantalla, i és que ja comença a arribar el cap de l'arribo, que ve amb molta llum. Ja sabeu que perquè doncs, el camí es vegi, el primer, il·luminació. I per això, amb el foc dels Diables de Vilanova, encapçalant aquest arribo i el primer pas per aquesta zona de la Rambla principal. També us volia ensenyar el nou sistema d'auriculars que ens ha deixat o ens ha prestat el tècnic i realitzador d'aquesta casa, en Jordi Lluís. Doncs ja veieu, uns nous auriculars molt discretets que gairebé doncs, no es noten i que doncs, podreu veure amb estones amb això. Per què és? Perquè és que si no, no sento res. Perquè aquí comença a haver-hi molt d'ambient, les carrosses comencen a arribar fent molt de soroll i ara ho fan els Diables, que déu-n'hi-do també, quin soroll, quina llum, però clar, això és carnaval, Marga, per tant, no ens podem perdre detall. Aquí estarem i ara m'aparto, no fos cas que em cremés, que no vinc gaire preparat avui per Diables. Perfecte, Quim, tindrem temps de continuar parlant amb tu i que ens acostis a totes les carrosses que aniran passant per davant teu i, per tant, tindrem temps de parlar també amb tots els membres que vagin disfressats. Veiem, doncs, aquests Diables de Vilanova que encapçalen aquesta comitiva i, per tant, que comença ja, tenim aquí aquest arribo.
aquests diables de Vilanova amb aquest foc, i per tant haurem de començar a veure ja les primeres de les carrosses, aquestes 44 carrosses peres que dèiem que hi hauria en aquest arribo. Sí, ara ja suposo que vindrà tot molt seguit i bueno, ja ho veurem. La FAC no ens ha pogut això, el que comentàvem, concretar quanta gent pot arribar a participar en aquest arribo, però sí que tenen el nombre de carrosses i, per tant, fent aquesta estimació, són moltíssimes les persones que participen. Una FAC que ha estat preparant aquest carnaval i que vol impulsar, per exemple, aquest any, per exemple, qüestions tan importants ara mateix en el temps que corren, com per exemple la web del carnaval, que volen internacionalitzar, i de fet és una web completíssima, on s'explica tot el que és aquest carnaval vilanoví. De fet, és un carnaval, diguéssim, molt europeu, és un carnaval del romanticisme, per tant té aquesta essència de molt del mascarot i de molts elements i moltes coses de petit format, com pugui ser el moixó foguer, com pugui ser doncs, el bany de malcasats, com pugui ser coses d'aquestes que es podran demà dissabte també, i que llavors doncs, vull dir, tot això fa molta cosa de plaça petita, de caminar, de cercar vida. Doncs la FAC, això, que vol impulsar aquesta web, vol impulsar la imatge, la trajectòria, la projecció d'aquest carnaval de Vilanova per fer-lo encara, si pot ser, encara més internacional i més reconegut del que ja ho és actualment. Ens queden molts dies de festa, ara comença aquest arribo, però ens queden doncs moltíssims els actes. Suposo que tothom està esperant ja les comparses de diumenge per anomenar només un, dels actes que ens queden encara. 65 entitats que sortiran a la comparsa, moltes d'elles amb més d'una bandera. Per tant, vull dir, parlem del diumenge al dematí d'una mobilitat doncs bestial, la maquia ha representat tot el teixit social i de tots els àmbits i estatus de la ciutat, petits, grans, doncs, culturals, gastronòmics, esportius, de tothom. Vull dir, és una implicació doncs, que es porta a la sang. És un acte en què qualsevol vilanoví, suposo que deu haver aquesta idea que un cop a la vida has de passar per les comparses. Vilanova es converteix diumenge al dematí amb el metro quadrat per Mantón de Manila més gran de tot el món i de barretires, per tant, molt teixit. Doncs esperem això, que el temps acompanyi també, que les previsions són bones, per aquest cap de setmana, que les previsions del temps siguin bones i per tant es pugui viure aquest carnaval amb tota la seva esplendor i amb tot el seu lluïment, amb tota la seva gresca i amb tots els actes que hi ha preparats per tots aquests dies. Hi ha més novetats, i les anem comentant mentre anem veient com continua aquest seguici per la Rambla principal. Si et sembla, Pere, anem comentant novetats i coses que sabem d'aquesta festa pels espectadors, perquè també es vagin situant amb aquest carnaval. L'enterro canvia d'ubicació també i es farà a la plaça de les Neus. A la plaça de les Neus, exactament. Llavors, aquest any també té una altra novetat que és aquesta, i per tant, esperarem a veure què ens fan els marítims. Veig que els marítims comencen a l'arribo pel capdavall de la Rambla i acaben a l'enterro pel capdamunt de la Rambla. Vull dir que la Rambla és l'eix vertebral de tot aquest carnaval que han pensat els marítims, no? Vull dir, això és una cosa que està molt bé. Transmàcia, plaça de les Neus. Vull dir, és bo que hi hagi aquesta continuïtat en què una mateixa entitat, en aquest cas els marítims, ens organitzin dos actes forts com són l'arribo i són també l'enterro. Dona continuïtat, potser, a tota la... Jo crec que sí, perquè és possible que tingui un fil conductor d'avui i un fil conductor el dimecres, però això està amb l'expectativa del que passarà i del que veurem. Per tant, és possible. I doncs, bueno, per ells suposo que els ha portat una feinada grandiosa i de molta participació de gent, perquè costa molt dos actes d'aquest tipus bellugar i pensar, i que tots els detalls, i ara que no tinguin, vull dir que els hi surti tot rodó, que és el que els hi desitgem tots plegats, que després de la feinada els hi vingui tot molt bé. Avui el David Quindós, pobret, estava aquest dematí una mica preocupat perquè es veu que ha tret el cap per la finestra de casa seva pel balcó i ha vist quatre gotes i tremolava. I aquest migdia, cap al migdia, hi havia uns núvols foscos, negres, que venien de la banda de Canyelles, que ens han posat una mica espantadots, però no, ja està. Veiem que els diables els tenim una mica aturadets aquí. No sé si és degut a que potser els frenen per problemes de mobilitat de carrosses amb el Magdalena Miró, o perquè és, però...
trobo que s'estarà aturant una mica. Sí, s'han quedat aturats en aquest punt que podem veure en les imatges. És possible que sigui per aquesta adaptació del recorregut, a més de voler, també suposo que es busca la continuïtat de tot el... De que no estigui a seguir, que no es trenqui molt. De que no quedi tallat. De fet, algunes, pel que tenim entès, pel que explicava la FAC, clar, algunes carrosses, totes tenien claríssim que s'havien d'adaptar les seves mides al pas d'aquest port del Magdalena Miró. I per tant, suposo que tots ho han fet, però sí que si alguna passa més just, això pot ser que això faci endarrerir una mica aquesta comitiva, aquest arribo, perquè sí que realment veiem els diables aturats en aquest... Aquí, amb la corilla del Francesc Macià, amb la principal, davant de la Gran Penya. Quim, veus tu que tinguin ganes de moure's aquests diables o veus tot també bastant aturat des d'aquí? De moment ho veiem una miqueta aturat, van mirant cap endarrere, com esperant doncs, que els donin la senyal de continuar endavant, inclús, com veieu, no estan engegant traques, això vol dir doncs, que estan esperant una miqueta a veure doncs, si, com deia el Pere, doncs, hi ha un recull de tota la carrossa perquè un cop comencin a passar doncs, no n'hi hagi cap que quedi una miqueta relegada més endarrere. Tens molta gent disfressada al teu voltant? Doncs sí, força gent disfressada, ara amb la presència dels diables, molts nens i nenes, alguns doncs, que s'han tapat les orelles i han plorat una miqueta a l'hora de fer aquest espectacle pirotècnic que hem pogut veure fa uns instants, però no, la veritat que sí, molta gent disfressada, molta gent participant d'aquest Arribo 2011, per tant, la gent amb moltes ganes. Ara, més expectants, vigilant això sí, que aviam quan engeguin una traca que no ens agafi a cap de nosaltres despistats. Doncs perfecte, estem pendents també de que continuï endavant aquest seguici. Realment sí que els veiem molt aturats, Pere? Molt. Deuen tenir l'avís, suposo, de que frenin una mica aquest arribo. Intentarem llegir el que ens ensenya aquest xicot. Sí, és dels diables, és un mateix... És un prefecte dels diables, suposo que hi ha alguna referent als 300 anys, sí, que s'han celebrat a Vilanova durant aquest any, degut a la primera referència que va haver-hi amb els diables i això. Sabem que els diables, o ho puc comentar, de que els diables s'incorporen a l'Arribo com a mascarada de carnaval, no pròpiament dita com a diables, perquè els diables pertanyen a la... a el que és la festa d'hivern al voltant del Sant Antoni Abat, no al carnaval. Però com a mascarada que va fer el Foment un moment, un any surten com una mascarada de diables i d'aquí és on s'incorporen a l'Arribo. I d'aquí ja s'ha mantingut aquesta tradició. Fa anys doncs, que mantenen aquesta tradició de, sí, del seu pas per sí, l'Arribo, sí. Eh? Sí, sí, de fet des de quan es recupera 1977 doncs ja surten els diables al davant. Doncs esperarem a veure si enllaça ja definitivament i comencen a agafar el ritme aquest Arribo de Sa Majestat del Rei Carnestoltes, que els estem retransmetent en directe des de Canal Blau i des de Maricel Televisió. Ens esperen encara molts actes, els volem recordar també a tots vostès que són molts els actes que des d'aquesta casa, des d'aquesta televisió comarcal, els volem oferir tant del Carnaval de Vilanova com també el de Sitges i el de la resta de la comarca del Garraf. Són moltes les retransmissions i moltes les persones que estarem treballant tots aquests dies per acostar-los al màxim possible totes aquestes retransmissions de Carnaval. Assaig general de Pabordes. Veiem alguna referència a la Festa Major, Pere, ens ho deies. Sí, això, si no tinc mal entès, és del col·lectiu de l'agrupació de Baix Popular. Doncs caldrà veure què ens volen dir amb això... amb aquest assaig general de Pabordes. Anem a parlar amb el Quim, que et sembla que té algú al seu costat. Quim? Doncs sí, estàvem preocupats perquè s'havien aturat els Diables de Vilanova. Teníem el Ricard Perona fa un moment aquí, el president dels Diables de Vilanova. Ara el tenim per aquí. Ricard, a veure, que la gent està amoïnada dient com és que s'ha aturat, com és que s'ha aturat l'Arribo, com és que els Diables no continuen llançant foc i no tiren endavant. Mira, perquè hi ha una morena i una rossa aquí espectaculars i ens hem volgut fer una foto amb elles. Però bàsicament, mira, aquí ho teniu, un monument, monumento! És a dir, ja veieu, és a dir, són motius, vaja, motius d'alta importància el fet que s'aturin els diables. I és doncs que han trobat aquest parell de mosses, ja ho veieu, aquest és el motiu. Tot i que el real és que la policia, que podem veure allà al davant, si ara gira l'ouvent cap allà, doncs la policia és qui està marcant el pas d'aquesta...
d'aquesta comitiva de l'arribo i per tant, doncs, fins que ells no decideixin continuar, suposo que per seguretat que tot estigui en disposició de fer-ho, doncs no es podrà continuar, així que de moment oita els Diables fent relacions, que també està bé, tu, que és carnaval. Doncs molt bé, esperem que no sigui aquest el motiu real, eh? Expectant i una mica parats d'aquest, no sé si retras, no sé si hem dit un retras sobre l'horari previst, però sí que de moment sí que ho veiem bastant parat, això, eh? Sí, no, no, sí, sí, dic que de moment tot força aturat, i vaja, jo miro avall, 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 i veig que, vaja, sembla que la comitiva està força junteta ja. Sembla que ara sí, eh? He vist aquí que hi ha uns tocs de timbal, uns tocs de pal, i per tant això torna a engegar, veig que es reuneixen els Diables, així Marga, que això torna a començar i torna a tirar, va. Doncs vinga, a veure si podem veure ja aquestes primeres carrosses. De fet, aquest arribo ha començat a 2:15 de la tarda, que com dèiem sortia la comitiva des de Francesc Macià, i ja fa un... des de casa, hem tingut algun problema tècnic, hem tingut un moment de tall en la seva emissió des de casa, la recuperem ràpidament i sense més problema i per tant recuperem ja aquestes imatges de l'arribo que els estem oferint en directe des de Canal Blau i des de Maricel Televisió. Imatges recuperades i Diables que recuperen la seva activitat i comencen a activar-se de nou amb aquest arribo, eh? Home, de fet estem amb la cruïlla de Francesc Macià amb Rambla Principal, per tant vol dir que ja tenim pràcticament fet uns 3/4 de recorregut de Rambla des del moment de Francesc Macià fins a la plaça de les Neus. Per tant, ja estem bastant amunt, no? Des de nosaltres tenim les càmeres posades en aquesta cruïlla. Doncs, se suposa que molta gent ja avisa l'arribo des d'aquest punt enrere. Nosaltres estem situats al punt de connexió des d'on estem fent aquesta retransmissió aquí a la plaça de la Vila de Vilanova i podem veure també quin és l'ambient que es viu aquí a la plaça. L'entitat La Gavina és la que fa aquesta... Les botifarres del rei Carnestoltes. I també volem recordar-ho, que és aquesta entitat la que avui oferirà aquest sopar que va molt bé, després o durant l'arribo per tots els granovins. A mig, sí, agafa forces, i tant. Perquè ens espera una nit llarga, espera aquest arribo, esperen també els balls de l'arribo, que hi haurà aquesta nit a diferents punts, a la que organitza la FAC, a la plaça del Mercat, hi haurà també el Foment Vilanoví, la penya barcelonista, en Dimari, els balls, doncs aquests balls de l'arribo que continuen la festa. Normalment aquests balls aquesta nit són quasi tots gratuïts, perquè són gentilesa de la FAC, per tant fan que el jovent hi participi força. Veiem ja que han passat els Diables de Vilanova i veiem el RAC de la Geltrú amb els seus tabals i al darrere ja comencem a veure espuntar les primeres carrosses ja de mascarades. Doncs volem saber, tenim ganes ja, suposo que vostès també des de casa, hi ha ganes de saber quins són els motius, quines són les sàtires que hi haurà enguany en aquestes carrosses en aquest carnaval de Vilanova. N'hem apuntat ja alguns possibles motius, algunes possibles mascarades que podien haver, ens apuntava espera si la festa major, si la política local, si les eleccions municipals, o si alguns dels motius de ciutat sortirien reflexats en aquest carnaval de Vilanova, que sempre hi ha alguna entitat que fa una carrossa més de lluïment, però que l'essència és aquesta sàtira. La sàtira i la improvisació organitzada. I bueno, i ho veurem. Està bé que després farem la suma total de quin és el tema que ha sumat més. Quin és el tema estrella d'aquest carnaval. Les estadístiques, a veure què farem. Yeah.
doncs ja veuran imatges que aquesta primera carrossa que enceta aquesta comitiva, aquest arribo 2011 de Vilanova, la tenim ja aquí en imatges i haurem de veure zombis, haurem de veure de quina entitat es tracta i a veure quina mascarada volen portar en aquest arribo 2011. Si no estem errades és la Medusa. La Medusa, doncs, que encapçala aquest arribo 2011, amb zombis de tema, de temàtica zombi, a veure quina mascarada, quina sàtira ens volen fer. Zombis de l'entitat La Medusa són els que obren aquesta comitiva, aquest arribo 2011, Pere. Bé, recorda molt, doncs, la sortida de l'acabament de lo que és la batalla de carmels de la comparsa, no? Perquè van ataviats de comparsers i de flors, i recorda també molt aquelles passejades que es fan a la veïna localitat de la Blanca Subur. El conegut festival. El reconegut, doncs, i amb la carrossa amb plumes i amb vedets i amb això, no? Doncs, bueno, una alegoria, doncs, unint comarca, no? Força bé, Déu-n'hi-do. Doncs molt bé, doncs, amb aquests zombis. Un tema enginyós i molt realitzable. I simpàtic, exacte. Bueno, tenim la número 26 de col·lectiu, que són els Bordegassos de Vilanova, i, bueno, com estava vist, i un dels que apuntàvem de tema, que és la Festa Major. Vull dir... Ens ho apuntaves tu ja a principi, sí, que seria, sí, pot ser possiblement, haurem de veure un Bordegassos, tema estrella. Agrupeu-vos, presenteu el vot de poble. Bueno, aquí sabem tots els vilanovins que durant la passada Festa Major, doncs, es va realitzar el que és la reorganització de la plaça de les Neus, es van fer uns assajos general del que és l'acte de l'arribada del vot de poble. També van aconsellar, doncs, la comissió de savis de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, doncs, que es veiés la papana. Sembla que el col·lectiu que li tocava realitzar tot aquest protagonisme eren amb els bastoners grans, cosa que, bueno, hi ha col·lectius que ja diuen que estan grandets i que ja és hora de que facin algun canvi, un relleu generacional de jovent que estan amb les famoses llistes d'espera de l'agrupació. No? Va ser tema per tant, la presentació, sí, del carrer. Ensaig general de Bordegassos a la plaça de les Neus, tema Festa Major, nois, i apuntem per aquí fora. Bastons, bastoneres, bando blau, bando vermell, molt bé. Tratge ja veieu vosaltres, molt senzill, roba blanca, col·lectius que més o menys té, com veieu són mascarades que la lluentor no existeix, existeix, doncs, l'ingeny, no? És el que caracteritza, de fet, aquest carnaval, és el que el fa únic, no? Aquesta improvisació treballada que comentàvem del carnaval vilanoví. Doncs aquests Bordegassos de Vilanova, segona carrossa d'aquest arribo.
Doncs acaben de veure els geganters de Vilanova, la tercera de les carrosses que acaba de passar en imatges i que feien referència, suposem, a la Volta Ciclista. A la Volta Ciclista d'Espanya, que va ser meta final a Vilanova i que sabem de bona font que va costar molts diners a les arques municipals. Quim, no sé si ara que han passat ja, està més tranquil·leta l'ambient aquí baix, sense tanta música i pots parlar amb ells i ens ho pots confirmar. Quim, ens sents? Sí que us sento. A veure si puc parlar amb algú d'ells, perquè vam passar amunt i avall. Aviam aquest xicot, perdona. Escolta'm una cosa. Aviam, expliqueu-nos, de què aneu vosaltres? Anem sobre l'etapa de la Volta Ciclista que va arribar a Vilanova. Volem reivindicar que vingui cada any a Vilanova i que no som una ciutat dormitori, com es diu. Que vinguin cada any, eh? Que vingui cada any, i tant. He vist que la manera d'alimentar aquest ciclista que porteu aquí sobre és molt especial, no? El què? El què? No m'has entrat? La manera d'agafar l'aliment i hidratar aquest ciclista. Tenim el Pantani. Amb el Pantani, eh? Aquest sí que va dopat, dopat, eh? Bueno, doncs ja veieu, sí que va al voltant de la Volta Ciclista, que volen que torni a passar per aquí Vilanova i la Geltrú, perquè diuen no som ciutat dormitori, eh? Doncs vinga, va, que s'escapa el pelotón. Doncs gràcies, Quim. Ho comentàvem nosaltres també des d'aquí. Ens semblava que era la Volta Ciclista, aquesta etapa que va passar per Vilanova, la que molt possiblement doncs, feia referència a aquesta tercera carrossa, aquesta dels carrossa dels geganters de Vilanova. I no sé si veus la següent que s'acosta. Ja sí, jo crec que van de faraons, d'egipcis, i llavors podria ser, si no estic errat, que podria pertànyer al Centre Vila, podria ser, que dies enrere van fer tota una presentació de la mòmia, van donar uns premis de la mòmia, i per tant podria ser que tingués relació. Ara ho acabarem. Associació, sí senyors, Associació de Veïns del Centre Vila, més la penya blanc-blava, perquè diu que els senyors de la Casa Gran són mòmies. I aquí tenim amb la carrossa la façana de l'Ajuntament. Doncs van fer exacte abans del Carnaval, la presentació d'aquesta mòmia a l'Associació de Centre Vila, i és el motiu d'aquesta carrossa de l'arribo de Vilanova. Sí, confirmats, és la carrossa número 31 del Centre Vila. Estan donant paperets, què és el que esteu entregant a la gent? És una espècie de sol·licitud perquè vinguin a treballar a la fàbrica de les mòmies. A la fàbrica de les mòmies, eh? Sí, a la fàbrica de les mòmies, allà a la plaça de la Vila. No necessitem ni currículum ni res. Podeu viure, treballar com una mòmia i viure com un faraó. Doncs bé, aquesta és la sàtira que fan. Busques feina, titula aquest paperet. Vols treballar poc i cobrar molt? Vine a la fàbrica de les mòmies. Tu també pots ser una mòmia. Vine a la plaça de la Vila, sense número. No, currículum.
Doncs ja ho hem vist, acaba de passar aquestes mòmies, aquests faraons del centre vila, doncs no s'ha escapat la crítica local i la crítica també dels polítics locals. Quim, explica'ns. Dic que estem amb el president, amb en Lluís Amaré. Perfecte. Lluís, bé, explica'ns una miqueta la sàtira que porteu. Nosaltres aquest any hem volgut fer un homenatge a la mòmia Messi i aprofitant ja l'homenatge que li feien també a totes les mòmies de Vilanova, que són moltes les que hi ha, les que viuen molt bé, i nosaltres hem creat la fàbrica de les mòmies perquè volem acabar amb el paro en aquesta ciutat. Que se'n vagin a l'Ajuntament tothom que necessiti feina. Volem crear més mòmies en aquest poble. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lluís. A vosaltres. Continua amb l'arribo. Veig que saluden aquí amb una passifa especial. Ells mateixos, perfecte que ens expliquin ells mateixos el motiu de sàtira de la seva carrossa, i veiem ja la número 22, que si no ens equivoquem és la del Vall d'Enveja. Vall d'Enveja, sí. Ho veiem ara en imatges, eh? Bé, doncs fan una referència a l'Institut Joaquim Mir, que durant la ventada que va haver-hi aquest hivern passat es va volar la teulada, vull dir, un edifici que en el seu dia, no aquest edifici, sinó l'arquitecte que el va realitzar, va rebre premis de disseny i de coses d'aquestes, doncs, malauradament, doncs, aquí va passar això. Cosa que, bueno, està força bé perquè... És un tema d'actualitat de ciutat, eh? Exacte. Sí, sí. Recuperar un tema que ha sigut notícia... Malgrat tot no va passar cap desgràcia vital i per tant va anar molt bé. Part de la teulada va afectar una mica el cementiri, uns mitjos del cementiri, però bueno, es va poder restaurar amb bastanta facilitat, i els nanos van estar doncs aproximadament una setmana sense poder assistir a escola, però bueno, va ser un petit ensurt. Vull dir, van ser notícia doncs, a nivell, diguéssim. Sí, sí, va ser... En primera línia d'aquells dies, doncs, des de bastants mitjans de comunicació de l'Ordre de Catalunya. Doncs el Vall d'Enveja, que ha volgut recordar aquesta taulada de l'Institut Joaquim Mir. I ara anem cap a la carrossa número 8. Que és la del Teresa Carulla. Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011. Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011. Benvinguts de nou, som a l'Arribo de Vilanova i la Geltrú, aquest Arribo 2011 que ja està en ple funcionament. I Quim, no sé si tu has pogut veure quina és aquesta carrossa, de quina entitat. Doncs, em sentiu? Sí, no? Perfecte. Aquesta carrossa que passa ara és l'Olímpic Català, no? Si no m'erro. Ho confirmeu, eh? Sí, és el número 7. Olímpic Tracatà, perdó. Ara sí, ja me l'havia pensat. Olímpic Tracatà. Són els que estan passant en aquests moments. Sí.
ja ho hem vist, acaba de passar l'Olímpic Tracatà amb aquestes mascarades referent molt possiblement a la visita... A la visita del Papa per inaugurar el temple de la Sagrada Família. No, em escolteu? Sí, digues. Jo us dic perquè han anat donant uns paperets. Doncs corregeix-nos. I ara us podré una miqueta donar alguna pista més del que de la sàtira d'aquesta entitat. És un paperet que fica l'anticristianisme. Ja ha arribat, amb colors culers. I un mossèn que li diu a un nen: hijo, ¿quieres ser cristiano? I diu: no, prefiero ser Messi. Molt bé, doncs aclarit. Nosaltres ens havíem imaginat que venia més per la visita del Papa a la Sagrada Família, però vam tractar la religió més de caràcter general. Sí, sí, pensa que també el futbol és una religió. Oh, i tant, és la cua del poble. Bé, i ara tenim aquí l'agrupació de Balls Populars de Vilanova, que volen simbolitzar la façana de la plaça de les Neus, i bueno, pensem que aquest personatge d'aquí és la Mare Déu de les Neus. I al darrere, doncs, bueno, tot el seguici de pavorres amb les medalles, l'anada del vot de poble, nois, altre tema, dues vegades ja. Dues vegades, de moment, protagonisme, la Festa Major és protagonista de moment, eh? Doncs ja ho veuen en imatges, aquesta agrupació de Balls Populars i aquestes referències a la Festa Major de Vilanova. De Rambla, ens pots confirmar quina és la que veiem ara en imatges, aquesta que acaba de passar, que està passant ara mateix. Ara mateix passa Amics de Mas Parés de Dalt. Exacte, és la número 35, dins d'aquest arribo. I sembla que la temàtica vampiresca és la que han escollit, eh? Doncs això sembla, anem a preguntar, a veure, perdoneu, quina és la sàtira vostra? De què aneu disfressat? A veure si podem parlar, perquè és complicat. Vampir! I com és ser de vampir? Es nació a la pel·lícula, la millor opció era de vampir. Doncs va, xuclar sang. Dic que xuclar sang.
no ens sent impossible. Jo sí que puc sentir alguna cosa perquè porto, com podeu veure, aquests meravellosos auriculars que no em cansaré de dir m'ha ofert avui el nostre realitzador Jordi Lluís, a qui li agraeixo moltíssim, perquè no són discretets, però la veritat és que, a més, el que em permet és poder sentir el que ells no poden sentir, perquè hi ha els altaveus aquí, a tota pastilla. Perfecte, aquí. No pateixis, que ja hem conegut la temàtica d'aquesta carrosa, aquests vampirs. I a darrere ja s'acosta la del club del Ball Esportiu d'Ans Garraf. Veu, veiem en imatges. Doncs veuen en imatges el club de ball esportiu d'Ans Garraf, que estan a punt, és la número 37, i estan a punt de passar per davant teu, Quim. No sé si ja intueixes, pots veure alguna cosa des d'aquí. Doncs jo em trasllado altra vegada cap a l'època dels faraons, pel que veig des d'aquí. La veritat és que una mica en aquesta línia va, de faraons. No sabem amb quin objectiu la seva sàtira, per cert. Si podeu veure aquí, Owen, si pots ensenyar que hi ha control fotogràfic o no en aquesta zona. Així que vigilant, les carrosses. Bye.
Doncs ens falta saber de quina entitat és, però el que sí que ja podem avançar la propera carrossa que estem veient és que repeteixen tema, i en aquest cas l'Institut Mir. Mir, una altra vegada, sí, sí. Rep un altre cop, eh? De moment portem dos faraons, dos mirs, dos festes majors, vull dir, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Doncs recordem aquesta teulada de l'Institut Mir que, degut a la ventada, doncs, va volar completament, no va causar danys, però sí que va ser una de les notícies que va sortir per tot arreu, va ser una de les notícies destacades de Vilanova. Vilanova es va sentir a tot arreu. Exacte. I han agafat aquesta teulada, aquest Institut Mir, el primer institut descapotable de la ciutat. Ens falta saber de quina entitat, Quim, no sé si ho veus tu. Doncs com diria aquell personatge conegut, estamos trabajando en ello, que de moment no veiem. Que heu triat la pel·lícula App. Com és? Mira, perquè parlo de la crisi. App ve de prendre pel cul la crisi. Molt bé, doncs res, a seguir amb la Riu. Moltes gràcies. De res. Doncs ja sabeu, App per lo que ha dit ella. Si no, aquí tenim un entoll. La grupa que arriba també amb la seva... No és la grupa, no fan referència a l'agrupació de balls populars. I de fet, deuen de ser... A veure si aquí ho veiem. Quim, pots veure-ho tu des d'on ets? Ja,
A veure. Déu-n'hi-do, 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 quina marxa, quines ganes de festa, quines ganes de carnaval de la Unió Vilanovina, que fa 150 anys aquest any. I com veieu, doncs, aquí hi és també representada, destacant els balls populars. Ens han deixat, doncs, un paperet. A veure, doncs, que la gent vol parlar amb el meu micro, normal. I què diu? Llistes obertes. T'agradaria ballar al Cercavila de Festa Major del 2022? Ens hem quedat sense paper de vàter i hem decidit obrir llistes. Aprofita aquesta oportunitat única i apunta't a la grupa. Interessats? Ara parlareu. Deixa'm acabar de llegir això, que la gent està a casa interessada. Interessats? Enviar currículum i començar a pagar la quota. Es valorarà presentar arbre genealògic i o pedigrí familiar, ser vilanoví de tota la vida, treballar a l'Ajuntament, tenir informe favorable del Consell de Savis, nivell C de català, imprescindible, portar genolleres. Això és el que fica. Afanya't, límit, 150 places. I que vol parlar, què vols dir, a veure? Jo sóc de les Roquetes i el Carnaval de Vilanova és el millor del món. Ho he comparat i és molt millor. Digueu cap allà. És molt millor. A les Sitges. Ja no et deixarem entrar a les Roquetes, ho saps, no? Que ja a les Roquetes no podràs entrar. De les Roquetes, de Sant Pere de Ribes. I me'n vaig cada any al Carnaval de Vilanova, perquè és el millor del món. Ja ho sabeu. Millor que Sitges, millor que Sant Pere i millor que qualsevol comarca de Garraf. Fent amics, eh? Molt bé, doncs ho deixarem aquí, que no hi hagi més gent que vulgui fer amics. Doncs gràcies. Alguns dels membres d'aquests... De la comitiva aquesta de Festa Major de la Unió, que estan celebrant el 150 aniversari, i bueno, han fet doncs la paròdia de les llistes d'espera famoses de l'agrupació, que són, estan tancades a Calicanto, com aquell que diu, perquè costa molt, perquè la gent es manté, gràcies a Déu, es manté molts anys ballant i per tant no es dona, diguéssim, la renovació, sí, que els agradaria molt, no, potser. I doncs veiem això, el ball de les gitanes, hem vist cerculets disfressats, hem vist els diferents balls, que hi ha... Cintes, pastorets, els cerculets... Bé, bé. Doncs tens bones fonts d'informació, Pere, perquè ho apuntaves tu, que la Festa Major seria un dels punts a tractar. Sí, i portem tres, si no ens equivoquem. Sí, sí, jo crec que encara quedarà algun més, potser. Doncs potser encara veiem aquí algun espontari d'imatges, veiem abelles, marietes, alguna flor, sí, veiem espontaris que també s'incorporen lliurement en aquest arribo, que hem de dir que a vegades tenim, i vostès ho notaran des de casa, tenim problemes per identificar alguna de les carrosses, alguna de les mascarades, però és que ni la mateixa FAC sap fins al moment en què surten les carrosses, de què anirà cada carrossa. Sí que hi ha unes inscripcions, però en cap moment es desvetlla de què va cada entitat. És un dels secrets, una de les gràcies. De més, fet, més ben guardat. Més ben guardat, exacte. I per això a vegades ens costa fins i tot a nosaltres, des de nostre punt de connexió, doncs saber exactament de quina entitat es tracta i de quina mascarada, quina sàtira volen fer, perquè realment és un... Sí que l'arxiven alguna coseta. Sí, però haig de ser suficientment discret perquè si no, no... Perfecte, si estàs prou involucrat a la carnaval, sí, alguna cosa t'arriba, però sí que les entitats ho guarden molt. I veiem encara aquestes imatges, encara sí, sí, dels pastorets, dels pastorets, A més, ho han fet molt fidel, Pastons pintats, els rosetons de les armilles... Déu-n'hi-do, aquesta canalla, s'ho han currat, s'ho han currat.
sempre senzill, però va jugar tanta gent com van per fer tot un cercavila de baix popular. La Unió ho ha muntat bé. Sabem que la Unió és una de les entitats que té molt de poder de convocatòria en quant a jovent de Vilanova i per tant doncs això està molt bé, doncs, que hi participi molt. De fet, hem pogut presenciar durant bastant part de la retransmissió la quantitat de jovent que hi van amb totes les comparses. Vull dir, és un acte completament pel jovent i per l'adolescent de Vilanova, doncs, que s'ho passa d'allò més bé. Vull dir, és un dels actes principals. Bueno, ens ve ja una segona carrossa, vull dir, és una Setmana Santa, crec que és la penya filatèlica, i bueno, fan referència a la mort d'Esquerra Republicana, vull dir, amb un acte molt religiós, no? Uh-huh. Doncs la política... El Sant Tomàs. La política local i els nostres polítics locals, doncs... Quim, ens ho explicaran ells mateixos. Doncs sí, estem amb una cara coneguda d'aquesta casa, al capdavant de... Bé, no sé, explica'ns tu. Som la penya filatèlica. En Tomàs Álvaro, el nostre regidor preferit, que fa 33 anys que veia bastons i l'han crucificat aquest any. És una autèntica llàstima. Aquí el teniu, és el Via Crucis d'en Tomàs. És a dir, que estem de pena, eh? Estem de pega, però mira que això estem passant. És una Setmana Santa una miqueta canviada. Molt bé, doncs seguiu. Joan Ignasi, la penya filatèlica, que em donen el paperet que heu pogut veure en imatges fa uns instants. I que bé, doncs ja ens ha explicat quina és la seva sàtira d'enguany. Una sàtira... Thank you.
la penya barcelonista de Vilanova, que enguany feu 50 anys, que esteu d'aniversari, suposo que una miqueta en aquesta línia, no? El 50 aniversari de la penya barcelonista. Exacte, i què aneu, d'espelmes, no, pel que veig? De pastís. Ah, de pastís. De pastís, de celebració. Ah, sou un trosset de pastís, eh? Pastís i nosaltres som la celebració, un trosset. Sou un trosset d'aquesta celebració. Sí, d'aquesta celebració, del 50 aniversari de la penya barcelonista de Vilanova i la Geltrú. Sí! Vilanova i la penya barcelonista. Clar que sí, au, a celebrar-ho. Felicitats a tots i a totes, eh? Doncs gràcies, Quim. Em sembla que ara hi ha una petita aturada, però veiem ja que s'està acostant a la propera carrossa, és la número 32, és la de la Casa Castilla i León. Hem vist aquesta penya barcelonista que amb aquest 50è aniversari que celebren doncs ho han volgut commemorar i anaven d'ells mateixos, d'aquest aniversari. Un dels col·lectius que fa molts anys que també hi participa a la Ribu i normalment sempre és dels col·lectius que va gent, diguéssim, de més madura, no diem gran, sinó gent més madureta, per tant, una participació també molt agradable. Suposo que ara tenim els de Castilla i León. Exacte, i ens faltarà... Veiem per aquí molts braus. Suposo que deu ser referència a la prohibició de les... Dels toros, eh? Dels toros, eh? Molt bé, molt bé. Porten un cartell i, per tant, ara veurem... Doncs hem vist aquesta darrera carrossa, la de la Casa Castilla i León, que feia referència a aquests toros que van portar una àmplia polèmica, sí, doncs, al Parlament català sobre si es feien, si no es feien, si es prohibien, si no es prohibien, i per tant han escollit aquest tema d'abast més general. I ara a veure qui veiem aquí, que són la propera, és la número 16, és la Gran Penya. Que van com de tirolesos o algo així, no ho sé ben bé, sí, com de tirolesos, no? Van? Sí, van de tirolesos, però ens falta saber és... si... Sí, tenim una doble lectura aquí. O sí, a veure si la Carrosa, es dona més informació de si fan alguna sàtira o és simplement un col·lectiu de lluïment. Vilanova com... Ah, vale, com el formatge, tota foradada per la quantitat d'obres que hem pogut tenir amb tot el cas antic, amb tota la illa peatonal i la Rambla de la Pau, bé. Aquesta era difícil d'endevinar si no veies el lema. Si no, si no es veia el lema no la sabíem, no. Doncs les obres de Vilanova en aquesta carrossa de la Gran Penya, aquesta sàtira... Que està passant pel davant de la seu concretament ara en aquests moments. Doncs a veure de què van, a veure, de què aneu disfressats? Ho pregunta, eh? Vull dir, ja, anem bé. Mira, ajudar-la, vine cap aquí. De tirolesos, eh? Tirolesa. I per què? Jo què sé. Perquè us ha agradat, no? Sí, serà això. És de lluïment, eh? Sí. Vinga, a lluir, que ho esteu fent molt bé. Ah, va passar... Vale, veu. Déu-n'hi-do, ja veieu, de tirolesos, eh? Perquè els ha agradat, tu. Tampoc hem d'anar a buscar més enllà.
bé, en tot cas, estàvem explicant als nostres espectadors, aquí no sé si ens sent perquè evidentment està a peu de Rambla i té molt de soroll, però estàvem explicant que feia referència a que Vilanova estava com un gruyer, com un gran formatge gruyer pels forats, per les obres, tots que s'han fet. Molt de temps fins que pràcticament no tenim ara les obres acabades de tot el que és el cas antic i tot això, no? Doncs concreta queda el motiu d'aquesta sàtira que veiem ara mateix en aquest arribo de Vilanova 2011. Mascarada referent a l'agrupació de balls populars i en aquest cas concretament a la colla gran de l'agrupació de balls populars, colla que, com sabeu tots els telespectadors, és la colla molt veterana, no en quant a la gent d'edat, sinó en quant als anys que fan, que estan ballant i que fan el que és, diguéssim, una mica de frontera perquè no, o una mica de tàpia perquè... Que no es produeix la renovació com volien alguns. I llavors això costa una miqueta que... Llavors ja estan parodiant que estan pràcticament per anar a l'asilo, no? Doncs no és la primera sàtira que reben, No és la primera. Sí, el dia de la presentació del cartell, doncs ja va haver-hi un col·lectiu de la gent que avui fa organitzar a l'arribo dels marítims que ja van parodiar això mateix. Per tant, el que no sabem és el grup aquest que ho està fent a quina entitat pertanyen. No sé si podrem aconseguir saber-lo, però bueno. No sé si el Quim, no sé si ens sents, si pots saber si són d'alguna carrossa o de qui són exactament. Perdona, Marga, que no ho sentia gaire ara. Aquests bastoners que veiem aquí de la tercera edat... Que sí, aquesta... En teoria, vaja, jo veig que són dels bordegassos de Vilanova. Dels borregos. Borregos, perdó. Dels borregos. Sí, borregos de Vilanova, perdona. La meva dels borregos, vista és perfecte. Ara ho veiem en imatges. Ho veiem en imatges, el cartell m'ha semblat veure bordegassos, dic no, perquè ja han passat, oi? Borregos, sí, borregos. Doncs portem la quarta paròdia referent a Festa Major a Bastoners, vull dir, em sembla que serà
la sàtira emblemàtica d'aquest any, del 2011. Sí, perquè en el que portem de Ribu, potser hem vist unes 15-20 carrosses en el que portem ara de retransmissió, si no m'equivoco, no arribem a la vintena i de moment en portem 4 amb referències als balls populars, a la festa major, hem vist pavordes, hem vist els balls populars, hem vist aquests bastoners, per tant... Si seguim en aquesta línia, 4 ja de moment, de totes les que hem vist... De 18 que mascarades que ens han passat, doncs 4 tenen referència a la cultura popular i al vestit blanc, no? Doncs tema estrella de moment aquest, caldrà veure la resta de mascarades i la resta d'entitats, a veure quines sàtires proposen. Veiem que s'ha aturat ara una miqueta, Quim, ho veus tu igual des d'aquí baix, s'ha aturat una mica tot el seguici? Sí, ara s'ha aturat una miqueta i és que la gent va ocupant una miqueta la zona de pas d'aquest arribo i evidentment doncs, quan vas amb un tractor s'ha d'anar amb molta cura i s'ha d'anar vigilant doncs, que la gent es vagi apartant, si no està complicat perquè ningú prengui mal. Sí, en alguna de les imatges aèries que ens oferien des de realització sí que veiem doncs, la Rambla amb moltíssima gent, és un arribo també com és tradicional, però realment hi ha moltíssima gent a la Rambla i també que ocupaven bona part del pas. El pas és estret. Doncs veiem aquesta propera, Quim, no sé si tu tens més vista per veure el número de la carrossa i per tant els podem identificar. És el TAS. Sí, exacte, com diu el Pere, té una vista de... Sí, millor que la nostra. I jo crec que va de... Pere, l'any vinent faràs tu peu de Rambla, Jo crec que soc molt baixet i no volia... Jo crec que van del Molino, suposo que la recuperació del Molino del Paral·lel, perquè, vull dir, almenys per les... Aspas ho semblava, no? Almenys. També, doncs, cabaretistes, no? O el Molin Rouge de París. Doncs que anem a preguntar-ho. Perdona, de què aneu? Del Molí de Barcelona. Del Molí de Barcelona, com és això? Mira, el Molí de Barcelona. Doncs això, del Molí de Barcelona, com és m'encongir a les espatlles el company? En tot cas, anàveu molt ben encarrilats. Sí que veiem el número de la carrossa, és l'Andimari. I Quim, tens vista tu per apuntar-nos la disfressa, la mascarada? Doncs ara mateix des d'aquí no acabo de veure-ho clar. Hem de dir que és complicat, estàs realment molt a peu de Rambla, però... Veig barrets, gorros, doncs jamaicans, podríem dir d'alguna manera, la plataforma, Andimari, no sé... Ara aviam si algú em vol parlar i m'explica una miqueta de què van. Aviam si trobo algú amb una mica de discurs. A veure, expliqueu-me, de què aneu disfressats? De hippies. De hippies, eh? Contra una reforma. Contra una reforma política. És el no. De dretes. Contra què? Una reforma, sí. Vale, doncs això que dèiem, ja veieu, que van de hippies, ara sí, ara ja ho hem enganxat, això.
punt de la Rambla principal, una altra de les disfresses, van de... bé, de cowboys, de gent de l'oest, però Quim, pots dir-nos tu de quina entitat són? Sí. Són l'Anònim i és una sàtira... bé, una sàtira relacionada amb la llei antitabac. Volíem llegir, doncs, amb aquesta carrossa, com posava que en aquest saló sí es pot fumar, no? Contra el xèrif, en aquest saló sí que es pot fumar. Doncs molt bé, gràcies per aclarir-nos. La llei antitabac, que també ha estat un dels temes estrella en aquest inici d'any, tot el que ha comportat aquest... El no poder fumar, el fumar al carrer, la venta massiva que s'ha fet d'estufes d'exterior, les llumianes, sí? Xampinyon o rovelló, digue-li el que tu vulguis... Doncs molt bé, doncs aquesta sàtira amb aquesta gent de l'Oest, que sí que poden fumar en el seu local de l'Oest, i veiem doncs, que ja s'enfila aquesta carrossa i hem de veure la següent. Estem pràcticament, podríem dir, Pere, a la meitat d'aquest arribo. Sí. Hem vist ja una vintena llarga de carrosses. Ara tenim el col·lectiu veïnal del Molí de Vent. Això, una miqueta, és aquesta la sàtira que feu vosaltres? Sí, jo crec que sí, però no t'hi puc informar massa perquè no he sigut l'organitzadora. Soc una... Mira cap aquí que et vegin a casa. Bueno? Mira cap aquí que si no et veuen a casa. Que no soc l'organitzadora, soc una col·laboradora, però bueno, estem aquí per divertir el poble, no? I per passar-ho bé, no? Exactament. Doncs au, va, seguir saltant. Adéu. Adéu-n'hi-do.
Carnaval 2011. Teixits La Rosa ens ofereix l'Arribo 2011.